Quin impacte ambiental causa el consum d'aigua? Hi ha dos moments en els que l'ús de l'aigua pot causar un impacte ambiental considerable: quan l'extraiem neta per al consum i quan l'aboquem bruta un cop feta servir. Si s'extreu aigua d'un pou o d'una font de forma inadequada, podríem arribar a esgotar la reserva subterrània. Això s'agreujaria si aquest pou estés prop de la costa, ja que es podria acabar omplint d'aigua salada. Si l'aigua ve d'una dessaladora, l'impacte ambiental més clar ve donat pel seu alt consum energètic, una energia elèctrica que encara prové majoritàriament del consum de combustibles fòssils i que, per tant, emet grans quantitats de CO2 a l'atmosfera. Pel que fa als rius, els ecosistemes aquàtics acaben tenint aigua de menys qualitat a causa del nostre consum i acaba afectant a la bona salut de l'ecosistema i de la fauna i la flora que hi viu. Però l'impacte ambiental més important és l'aigua residual que hi aboquem. En moltes edar, els sistemes de depuració no són els adequats per a tractar el volum d'aigua del municipi i la que s'aboca al medi provoca efectes negatius sobre l'ecosistema. La qualitat dels ecosistemes aquàtics pot ser mesurada aplicant mètodes per avaluar el seu estat de salut. És el que s'anomena estat ecològic. Si vols saber quin estat ecològic té el teu riu, pots fer-ho mitjançant l'app gratuïta RiuNet. Amb aquesta obtindràs un color de qualitat del riu, des del blau fins al vermell. Aquest sistema s'aplica a tota Europa i és d'obligat compliment pels estats membres. És la Directiva Marc de l'Aigua, una llei que busca millorar la qualitat dels rius de tota Europa i que pretén que l'any 2026 tots tinguin una bona o molt bona qualitat.